Aquesta és una màquina única a Barcelona que pot destruir 1.200 quilos de residus documentals en una hora i que cada dia tritura unes 5 tones de material. Pot destruir altres tipus de suport, no només paper, sinó suports magnètics, tipus cintes de vídeo, cintes de casset, disquets, CDs, etc. I fins i tot disc durs. És una màquina que pot destruir pràcticament qualsevol cosa que contingui informació. És la darrera adquisició de Femarec per al seu centre especial de treball, que ofereix serveis a més de 800 clients i dona feina a 150 persones amb discapacitat psíquica i trastorn mental sever. Entre ells hi ha en David, que fa més de 20 anys que hi treballa i que s'ha convertit en un dels pilars de l'empresa. La mayoría somos muchos amigos, hay buenos compañeros, los monitores son muy amables, algunos. Tenemos un equipo de fútbol, el primer equipo del A, yo soy el capitán del equipo. Tenemos el equipo B, este año hemos ganado la Copa. Des de l'any 1991, Femarec aposta per la inclusió social, laboral i cultural a través de la conscienciació mediambiental. La gestió dels residus és el seu punt fort, però el verdader capital d'aquesta empresa social són els seus treballadors. A tots els empresaris els hi pregunto el mateix. Tu què més valores d'un treballador? I la majoria et diuen la implicació. I no hi ha persona més implicada que aquestes persones. Penseu que aquí obrim a les 7 del matí i a les 6 ja hi ha gent a la porta esperant per entrar. La feina per ells és la vida, gairebé. A més, la seva agència de col·locació ha aconseguit un lloc de treball digne per a més de 30.000 persones amb dificultats especials. Només l'any 2014 van ajudar a trobar feina 250 persones.